El pare fa entrepans. No tens res més que fer de filmar a primera hora? No. Bon dia, són les 6 del matí i per mi ara mateix el més important és fer-me el meu esmorzar preferit. Estic a punt d'entrar a la feina. Fa super bon dia, que estic molt contenta, feia molts dies que fotia un núvol. Vull explicar que tinc un problema, vull que tot passi ja, o sigui, tinc 22 anys i vull tenir una feina ja, em vull independitzar ja, noto que vaig tard a tot, o sigui, no que vaig tard, sinó tinc por de que si no ho començo a fer ara, si no començo a estalviar, si no començo a fer de tot, en comptes de viure la vida dels 22 anys, doncs em quedaré enrere i em fa molta por. És per això que vaig decidir apuntar-me a un màster just després d'acabar la carrera i estic passant el pitjor any de la meva vida. És mentida, però per si algú li interessa vaig fer la carrera de biomedicina i sense un màster ni res després costa trobar feina. Aleshores em vaig apuntar al primer màster que vaig trobar així abans d'acabar la carrera, no sé què, amb por de quedar-me sense fer res, perquè et posen aquesta por tota l'estona. I bàsicament aquest màster el que et permet és entrar a unes pràctiques mentre estudies el màster. L'objectiu és aconseguir feina. Vale. Actualment el que estic fent és fer unes pràctiques a Sabadell. Jo sóc del Penedès, per tant tinc un trajecte llarguíssim al matí. I doncs quan acabo, jornada completa per cert, me'n vaig a Barcelona a fer el màster a les tardes vespres. El pitjor de tot no és que m'estigui passant 15 hores fora de casa, que jo ja comptava amb això, sinó que m'esperava una cosa totalment diferent, no estic gaire contenta amb el màster. I a més és privat, com la majoria, però bueno, és allò que sempre te l'acaben colant, no? Sempre t'acaben prometent coses que no fan. O sigui, el que estic fent no sé ni si m'agradaria dedicar-me a això, simplement ho estic fent perquè sé que ho haig de fer, sé la sensació que no sé què estic fent amb la meva vida. De fet, estic molt contenta d'anunciar que en comptes de fer tot l'any de pràctiques al mateix lloc, em canvio de lloc, o sigui, avui és el meu penúltim dia aquestes pràctiques, que ja dic que estic molt contenta d'haver estat aquí, però per provar alguna altra cosa. No m'estic queixant, sóc superafortunada, no prengueu decisions precipitades, no cal que correu, preneu-vos el vostre temps per saber què voleu fer, no passa res si no ho sabeu. Facis el que facis, acabaràs al mateix lloc, o sigui que no passa res. La meva època preferida és aquesta, quan comença a fer bon temps i fa un dia impressionant. Estic emocionada. Acabo de sortir de la feina, són les 5 i vaig cap al màster. M'encanta agafar els ferros, mai els havia agafat fins ara i noto que és l'únic moment del dia en què realment puc dedicar 20 minuts a fer les coses que m'agraden. A vegades llegeixo, a vegades escolto un podcast. També escolto podcast mentre em passejo anant cap a la universitat. M'agrada moltíssim Sarrià, tampoc havia caminat mai per aquí i la veritat és que m'ho passo molt bé només mirant les cases que hi ha. És conya aquest balcó? Jo vull un balcó així. Per on haig d'anar? Són les 10 i acabo d'arribar a casa. M'estic morint de cansament. M'encantaria poder fer qualsevol hobby, anar al gimnàs. Però no puc perquè m'estic morint i a part tot està tancat. Així que res, tinc la sort que ja tinc el sopar fet i puc sopar. Però m'estic morint. Vlog! Vols que posaré 5 minuts de truites? Espero que em vingui a veure, que demà faig d'extra. Gràcies. Què fas?
estic fent un pastís perquè demà és el meu últim dia a l'empresa i vull ser molt maca, perquè sóc molt maca. Per què deixes l'empresa? I era problema teu o seu? Aquest és el pastís que ens feia la mare per berenar sempre. El millor pastís.